Bona tarda a tothom. Avui és un dels dies doncs, que dic sempre que és com una festa, perquè que el faci el discurs d'ingrés un dels membres doncs, és un dia doncs, molt assenyalat per nosaltres. Ens ha fet esperar una mica, ens ha fet gruar, però finalment el resultat doncs, valia la pena. I és un tema doncs, molt bonic i segur doncs, que serà molt interessant. Ara, per començar, el pare Massot farà la presentació del doctor Jorba, que tothom el coneix, tots vosaltres el coneixeu, però bé, és una cosa protocolària que es fa sempre, i per tant doncs, ens farà un petit resum molt breu doncs, de la seva trajectòria, com vulguis. Molt bé, bona tarda. Com diu la nostra presidenta, no hi ha cap necessitat de presentar aquest senyor que és membre numerari i que ja és emèrit, però fa un discurs tres vegades més llarg i, per tant, queda molt bé i a més a més, molt interessant i molt important. Jo encara no l'he llegit, però estic segur que, és que me l'han donat fa dos segons, eh? Però, en tot cas, com que protocolàriament toca fer-ne una mínima biografia, doncs la fem. Es diu Maneu Jorba i Jorba i va néixer el 1942 a Sant Esteve Sesrovires. Com ja tothom sap, és historiador de la literatura, per això ha entrat a la nostra secció a l'àrea de literatura, com a literatura del segle XIX, encara que també sap de literatura del segle XX i d'altres èpoques. Va estudiar a la Universitat de Barcelona i els Estudis Universitaris Catalans i es va doctorar en Filologia Catalana el 1981 a la Universitat Autònoma de Barcelona. I va ser professor des del 1969, després en va ser catedràtic i actualment és catedràtic emèrit. Del 1900 al 1999, del 1990 al 1999, va ser director de la Biblioteca de Catalunya i ha contribuït a la història de la literatura catalana del segle XIX amb estudis dedicats al procés d'introducció i evolució del romanticisme literari, que és del que tracta precisament en el seu discurs, del procés de formació i evolució del moviment de la Renaixença, i ha dedicat treballs a algunes personalitats rellevants de la literatura i la cultura del 800 i del 900. Del 800, especialment hem de destacar els treballs que va fer sobre Milà i Fontanals, al qual va dedicar la seva tesi doctoral, i d'aquesta tesi immensa i molt treballada en van sortir tres llibres: Manuel Milà i Fontanals en la seva època, Trajectòria ideològica i professional del 1985, L'obra crítica i erudita de Manuel Milà i Fontanals del 1989 i Manuel Milà i Fontanals, crític literari, del 1991. Aquestes dues últimes obres vaig tenir el goig de publicar-les a publicació de l'Abadia de Montserrat. I pel que fa al 900, ha treballat en tota una sèrie de temes, com Magí Morera i Galícia, traductor de Shakespeare, temes sobre Francesc Pujols, i sobretot voldria remarcar l'enorme treball que ha fet sobre Joan Estelrich. N'ha recuperat l'arxiu, que durant molt temps el va tenir a casa seva i ha ajudat molts estudiosos a treballar-hi, i en aquests moments és a la Biblioteca de Catalunya i fa pocs mesos ha sortit el volum dels dietaris que es conserven en aquest fons. Hi ha una altra part de dietaris que són a Mallorca que no han pogut ser publicats encara, però que és una obra molt interessant i que se'n parla molt i suposo que se'n parlarà a mesura que la gent la vagi llegint.
D'altra banda, ha col·laborat en obres col·lectives com la història de la literatura catalana, la part dirigida per Joaquim Moles, la història de la cultura catalana dirigida per Pere Gabriel, i ha estat assessor i col·laborador del Diccionari de la Literatura Catalana dirigit per Àlex Broch. És membre fundador de la Societat Verdaguer i del Consell de Redacció del seu anuari i ha publicat molts treballs. Va participar en l'organització d'exposicions dedicades a Manuel Milà i Fontanals el 1984 i a Jacint Verdaguer el 2002 i ha intervingut en tota una sèrie de congressos, a vegades organitzant-los i treballant-hi molt, per exemple el de la Renaixença. Des del 2003 és membre de l'Institut i hi ha treballat molt amb un tema que és el que abans deia que havia estat la seva tesi doctoral, que és el de Manuel Milà i Fontanals. Ha pogut anar a la Biblioteca Menéndez Pelayo a Santander, si no vaig errat també va treballar a París i ha posat en marxa un projecte d'edició de les enormes o de les llarguíssimes obres completes de Milà i Fontanals que ja està avançat i que anirà sortint. I d'altra banda, és també membre electe de l'Acadèmia Bones Lletres i així com avui fa el discurs aquí, un altre dia ens el farà allà i tindré ocasió de tornar a venir i de tornar a gaudir de la seva saviesa i de la seva cordialitat i amistat en molts aspectes. Doncs moltes gràcies per haver acceptat de ser membre de l'Institut. Jo vaig estar molt content que entrés a la nostra àrea i espero que durant molts anys podrem continuar amb la seva col·laboració. Molt bé, doncs moltes gràcies per la presentació. I ara, a continuació, el doctor Jorba doncs, ens parlarà d'aquest tema a propòsit de la primeríssima recepció de la pàtria d'Aribau, de 1833 a 1859. Doncs quan vulguis. Moltes gràcies. Senyora presidenta, companys de la Societat Històrico-Arqueològica i d'altres institucions acadèmiques, claca familiar i dels incondicionals, amigues i amics tots. Certament ha passat un temps no gens prudencial des que se'm va fer l'honor, que agraeixo, de ser elegit membre de l'Institut. Fins ara, en dec haver estat massa temps una mena de criptomembre, em sembla que raonablement complidor i actiu, i aquest acte havia de ser una mena de sortida de l'armari, de l'Institut, s'entén. En relació a això, a la tardança a llegir el meu discurs d'ingrés, haig de dir que, com que em sentia obligat a tractar un tema d'història literària del segle XIX i que no fos Milà i Fontanals, la meva intenció va ser la d'abordar de nou el tema de la Renaixença a partir del capítol ja envellit de la història de la literatura catalana d'Ariel i del també prou envellit de la història de la cultura catalana d'edició 62. Dues circumstàncies m'ho han impedit, perquè, com és prou sabut, els homes no sabem fer dues coses alhora, i encara menys tres. I m'han portat a tractar un tema connex. La primera circumstància és que, coincidint pràcticament amb el retorn al cursus laborum de la universitat, vaig estar molt absorbit pel Diccionari de la Literatura Catalana de la Fundació Enciclopèdia Catalana i, simultàniament i successivament, per l'endegament del fons Joan Estelric de la Biblioteca de Catalunya i per alguns estudis sobre Joan Estelric mateix i per alguns compromisos contrets amb la Fundació Francesc Pujols de Martorell, totes dues institucions, com d'altres, aquí ben representades. La segona circumstància, i la més decisiva, va ser que la llau de bibliografia publicada els darrers 10 anys entorn del tema de la Renaixença, que m'arribava a marejar i que em feia decantar a posposar aquesta qüestió per poder-la abordar amb millor perspectiva, entre altres coses perquè en aquell moment la polèmica hauria estat inevitable i, com ha escrit Charles Percy Snow, el debat en cada punt específic limita l'abast de la pròpia visió
i acostuma a donar més satisfacció psicològica que el pensament mateix, però ens impedeix acostar-nos cada cop més a la veritat. Tant si el que he dit és prou convincent com si no ho és, demano excuses sinceres a qui correspon i molt especialment als qui em van proposar com a membre de l'Institut. Haver-me posat ara en evidència davant d'un públic tan qualificat no deu arribar a ser un acte de masoquisme, però potser s'hi acosta. En tot cas, no ho compensaré amb un de sadisme i, òbviament, no llegiré tot el text editat, sinó, més que no una síntesi, una selecció que he procurat sobrefilar de manera que quedi coherent i prou representativa de l'estudi complet, que, si us ve de gust, ja llegireu i en comentareu. La tensió encomiàstica o imitativa prestada al poema La pàtria trobes de Bonaventura Carles Aribau comença amb la primera publicació conservada del 24 d'agost de 1833 i és present, bé que dits contínua, entre els anys 1836 i 1858-59. A partir d'aquestes darreres dates, les de la publicació de Los trobadors nous i de Los trobadors moderns i de la celebració dels primers Jocs Florals de Barcelona i els anys següents, ja fora de les dates en què m'he proposat de centrar-me, aquella tensió no minvaria, coincidint amb la continuació dels Jocs Florals i, sobretot, amb motiu de la mort de l'autor el 27 de setembre de 1862. El poema seria, des que hom començar a reflexionar sobre els canvis que es produïen en aspectes importants de la vida cultural catalana i de l'ús culte de la llengua catalana, una referència mítica o simbòlica tant dels orígens com de l'evolució del que s'anomenaria Renaixença i esdevindria quasi omnipresent fins als nostres dies a l'hora d'establir la convenció d'una data inicial reforçada per la coincidència amb esdeveniments d'ordre polític i d'ordre cultural de gran relleu. El procés d'acollida i d'interpretació del poema d'Aribau, que forma part de la gènesi i articulació de la Renaixença, si bé té el punt àlgid en el període 1882-84, no acaba en aquestes dates ni havia començat devers l'any 1870. Aquest procés venia de més lluny, bé que gradualment s'hi anaren sumant perspectives i intencions diferents de les inicials i continuaria fins ben entrat el segle XX, en què apareix, amb més relleu i eficàcia que els anys anteriors, l'interès pel poema com a objecte poètic, ja dins del segle XIX, tanmateix, Antoni Elias i de Molins, per exemple, tot i que sabia que el temps que ell escrivia el seu diccionari el poema d'Aribau era valorat per la intenció, remarca que, abans, la oda a la pàtria, llamada así no sabemos por quién, fue celebrada más por la novedad. I insisteix que el mérito de esta composición poética es de todos con justicia elogiado y en puridad de verdad debe consignarse que estaba destinada, como observa el eminente literato don Joaquín Rubió i Ors, a pasar a la posteridad. Joan Lluís Marfany, a la ressenya de l'important llibre d'Antoni Lluch Ferrer sobre la pàtria, recorda o estableix, entre altres coses, que Aribau no va fer mai per manera de convertir el seu poema en símbol de res i que no va mostrar cap interès tangible envers el moviment de la Renaixença. Respecte a la darrera afirmació, caldria matisar de moment que, per bé que no hi hagi constància directa d'interès actiu per la més important de les institucions amb visibilitat de la Renaixença com foren els Jocs Florals i per l'ús poètic de la llengua catalana, és versemblant que hi hagués una certa simpatia si hem de donar crèdit a informacions concretes de sengles articles necrològics del professor Josep Coll i Vehí i del metge Carlos Ronquillo, no gens sospitosos de desafecció a la llengua castellana. Segons el primer, Aribau, ja víctima de la enfermedad que havia de apagar la lumbre de su entendimiento y la voz de su corazón, soñaba con la Englantina de Oro y se aprestaba a disputar el premio que ninguno tanto como él había merecido. Segons Ronquillo, més imprecisament, però amb referència concreta a l'àmbit del Gai Saber, és a dir, dels Jocs Florals, Aribau estava ben predisposat
a contribuir a la poesia catalana. Si en aquella noche, als Camps Elisis de Clavé, los poetas catalanes se hubiesen... Los poetas catalanes se hubiesen presentado al viejo que, olvidado, se paseaba por los jardines con el pie en el estribo y con las ansias de la muerte no lejos, y si al verdadero maestro del Gaisaber le hubiesen demandado un adiós, Aribau habría cantado aún con voz sonora, con acento varonil. La pàtria no va ser cap manifest i mai no ho va voler ser, però aviat va ser llegit com si ho fos, i d'ací la repercussió que va tenir molt abans que no fos analitzat i valorat com a obra literària. Si el prestigi de la llengua s'havia basat en el record del passat, inclosos els temps no tan llunyans en què la llengua catalana era una llengua nacional i no una jerga territorial, en paraules de Campmany, és a dir, del temps en què era llengua d'estat, ara s'hi afegeix el fet que podem anomenar sentimental de ser vista com un element identificador de la personalitat i, a propòsit dels primers Jocs Florals de Barcelona, el pedagog i publicista Ignasi Rabón Miró remarcava que Catalunya tiene sus glorias que van unides a su idioma y este idioma es la expresión de su carácter. Expressió simplificada de les característiques de llengua de la intimitat, de la sinceritat i dels sentiments que Aribau havia incorporat poèticament al seu poema. Marià Aguiló, tenint com a referent inequívoc el poema d'Aribau, sintetitza la idea de pàtria en relació a la llengua i altres signes identificadors d'una manera semblant. La pàtria no és solament, diu Aguiló, la terra on hem nascut i la llengua que la mare deixa en el nostre cor i els nostres llavis, sinó que són les costums antigues honrades, les tradicions boniques i la fe dels avis. Dues coses semblen incontestables. La primera, que Aribau no es proposava ni s'ho podia proposar contribuir a la literatura catalana de la mateixa manera que volia pertànyer a la República de les Lletres Castellanes. I la segona, que aviat va ser considerat impulsor del nou ús de la llengua catalana en la creació literària, és a dir, en la reificació d'una literatura catalana culta i moderna. El meu propòsit és establir quina va ser la primera recepció del poema d'Aribau i com se'n va produir la mitificació, per contribuir a aclarir, quan això sigui possible, a través de la lectura i la valoració del poema i de la imatge que de l'autor es va construir al seu temps, quina era la consciència d'uns canvis socioculturals que s'identifiquen amb el que seria anomenat Renaixença. I què hauríem de voler dir nosaltres en referir-nos a aquest moviment qüestionat, abans i ara, en alguns dels aspectes definitoris pel que fa a les voluntats dels seus protagonistes i necessàriament revisitat i replantejat. Recentment, Marfany ha precisat que la nova literatura, que identifica amb la Renaixença pròpiament dita, limitadament, doncs, amb una Renaixença literària, es fa en base al sacrifici deliberat i total de l'autèntica tradició literària viva en català. Aquesta gent va anar a matar-la, diu, d'una manera claríssima i deliberada. La trobaven vulgar, una deturpació, i creien que s'havia d'eliminar. Com ha escrit Jordi Ginebra, la Renaixença no és exclusivament un moviment relacionat amb l'ús de la llengua catalana i voler reduir la reflexió sobre el com, el què, el per què i el quan de la Renaixença a la implicació absoluta en llengua catalana impediria tenir en compte que la llengua és segurament un epifenomen i que les tensions sociolingüístiques són sempre tensions derivades de factors d'ordre cultural, polític o econòmic. Pensem, així, continua Jordi Ginebra, que si bé la funció específica de l'historiador de la llengua és mirar d'esbrinar fins a quin punt un renaixement cultural, social, polític o de l'ordre que sigui té conseqüències lingüístiques, és imprescindible que per poder resoldre el problema que es planteja intenti conèixer l'abast i les causes generals del renaixement que estudia.
I, havent arribat aquí, les coses es compliquen enormement. D'altra banda, aquella identificació entre literatura i renaixença porta a obviar que és molt abans de 1865 que es rebateja interessadament el poema d'Aribau, que apareix la consciència i el concepte de renaixença i que suposa una nova literatura amb nous temes i noves solucions formals, tant a la de tradició barroquista com a la d'índole popular, que per romanticisme i modernitat batejaven de vulgar. Per això, Antoni de Bofarull explica a Los Trobadors Moderns que la col·lecció és escollida, diu, d'entre los molts que escriuen en català, en el sentit que hi escriuen d'una nova manera, la qual cosa li permet de prescindir dels poetes que es dediquen exclusivament a la poesia de passatemps o a la satírica i jocosa, que no era valorada en cap llengua. Com que no em sembla que l'estudi de la recepció del poema d'Aribau s'hagi esgotat, m'he esmerçat a recollir-ne, glossar-ne i valorar-ne al·lusions, imitacions, ressons i comentaris perquè poden contribuir a un millor coneixement d'algun aspecte de la complicitat de la renovació literària amb la modernització de finals dels anys 30 als 50 del segle XIX de la Barcelona compromesa amb la modificació de l'estat liberal. Modificació basada en la llarga reclamació de l'enderroc de les muralles i el Pla d'Eixample, gràcies a una nova generació capaç per si sola, en mots de Muns i Castellet citats per Josep Maria Domingo, de transformar intel·lectualmente nuestro suelo, como materialmente se va de dia en dia transformando. Que hi havia consciència de renovació i de renaixement, al·ludint no exclusivament a l'ús culte de la llengua catalana, sembla evident en algunes de les referències textuals a què he recorregut i a què recorreré, la qual consciència portà coetàniament a encunyar denominacions particulars per al fenomen que es percebia com a nou i renovador. Josep Maria Domingo proposa d'entendre la renaixença com un instrument d'ampli consens de projecció de les elites i de significació urbana, i no tant com la dada immediata de la realitat, sinó com un instrument de la construcció d'aquella realitat, que va ser, en efecte, la d'una molt notable renaixença. I més recentment, ell mateix, i complementàriament, la defineix com la vasta operació comunicativa en què els catalans del 800 es conjuren per exhibir ambició i força. La vasta operació comunicativa que van convenir a anomenar renaixença, que, comptat i debatut, no és sinó el primer gran codi de reconeixement dels catalans contemporanis. És cert que hi havia consciència del procés de substitució lingüística, però no em sembla cert, sobretot avançat al segle XIX, que una substitució radical, més enllà d'una prou operativa diglòssia, fos desitjada o estimulada programàticament. El 1867, un contundent i conseqüent crític dels Jocs Florals i del seu entorn, com a reducte conservador i influent, hi denunciava, tot el contrari, una voluntat descastellanitzadora. Con el cebo de una gloria local muy pueril, trataban de apartar a los jóvenes literatos del estudio de la lengua española, de las altas especulaciones científicas de que necesita el siglo, y en fin, del camino del progreso que cada día nos va separando más de la rutina, de la esclavitud y de la superstición en que la sociedad estuvo durante esa edad media que tanto encarecen y celebran. I és que les actituds davant la llengua eren condicionades per la força de la història, incloses la demografia, la degradació de la seva institucionalització, la dispersió nacional i la fragmentació dialectal que porten a un nou ús social de la llengua, a la consideració de llengua baixa, anomenada habitualment dialecte o patuès, davant de la llengua alta, en resum, a una nova consideració o desconsideració social. Fins aleshores, però,
Molt avançat al segle XVIII i al principi del XIX, hi havia hagut un reconeixement continuat, sovint entusiasta, de l'ús antic de la llengua catalana en tots els àmbits socials, inclosos el literari, el jurídic i el cortesà, el qual reconeixement equivalia a valorar la llengua del moment de plenitud les aptituds exhibides, gràcies a les condicions externes que ho feren possible, com a llengua natural d'ús cortesà, eclesiàstic, legislatiu, polític, professional i social. El refús de considerar el català, escriu Marfany, com a patuès, només apte per a boques pageses i, doncs, d'abandonar-lo simplement, l'oligarquia dirigent del país el va mantenir durant tot el segle XVIII i començos del XIX. En aquesta no degradació social no hi pot tenir potser un paper fonamental el record del seu passat, encara recent, de llengua de les institucions pròpies. Aquí i en altres passatges del mateix estudi i en altres estudis seus, Marfany dona per cert que la llengua catalana escrita va ser voluntàriament relegada o que va ser abandonada per voluntat pròpia i que no intervingueren de manera decisiva causes alienes a la societat catalana en aquest abandó o en els condicionaments de la voluntat d'abandó. Sobre aquestes conclusions, Josep Murgades ha escrit observacions com la que segueix. Es pot creure ingenuament en una voluntat pròpia del tot sostreta a pressions mediambientals i absolutament impermeable a tota mena de condicionants externs, tota lliure, doncs? Si val a ignorar allò que, tot just els sociòlegs, solen anomenar els mecanismes de coerció que faciliten l'adhesió a una comunitat nacional mitjançant l'ús de la violència simbòlica? Marfany ha contrarreplicat, recapitulant i sistematitzant les seves conclusions, en què insisteix a minimitzar els efectes d'una legislació i d'unes freqüents conductes coactives, i sense deixar de destacar que el castellà va tenir la força del poder al seu costat i l'existència d'insidioses coaccions del poder, considera que calia i cal insistir en el caràcter essencialment endogen del procés, en el fet que els catalans mateixos en van ser els agents. Val a assenyalar, tanmateix, que a les dates en què ens movem, ara a l'entorn del bienni progressista, hom entenia que la coerció hi era, perquè, segons un text traduït per Enric Cassany, hem de prendre les coses tal com se nos varen imposar per l'ú conquistador que nos domina, i oblidar la quimera de la independència de Catalunya. Antoni de Campmany havia concretat lúcidament l'actitud establerta i explícitament o tàcitament acceptada pels homes de cultura del seu temps davant de la llengua catalana, actitud que seria recollida per les generacions immediates posteriors. Resumidament, que, com que la llengua catalana havia deixat de ser en temps recents llengua d'estat i de més antic llengua de cort, era de raó usar per al ple desenvolupament professional i personal la que havia esdevingut a Catalunya. El 12 de novembre de 1832, Aribau enviava a Francesc Renart i Arús una carta amb el poema La pàtria, Trobes, que és el títol original del poema, habitualment i impròpiament conegut per Oda a la pàtria o A la pàtria, amb algunes variacions més, pràcticament des de l'inici del procés de l'edició i de la mitificació del poema i del seu autor. Aribau, ho diu clarament a la carta, s'havia vist en el compromís de versificar en llengua catalana per celebrar l'onomàstica de Gaspar Ramisa, de qui era alt empleat a Madrid, el 6 de gener de 1933, en una ocasió en què, versemblantment, no hauria triat espontàniament aquesta llengua, que no era la seva llengua alta, i que només de manera també circumstancial havia utilitzat i utilitzaria literàriament alguna altra vegada. Per això, el poema era una prova per al seu prestigi de poeta, com altres ho havien estat en altres ocasions i en circumstàncies i llengua diferents. Havia compuesto una elegia a Fèlix Amat que remitiré a usted, a Torres Amat, el 1826, en reserva,
pero no llena mi objeto, y hablando sin pasión ni modestia, no corresponde a su nombre ni al mío. En un altre lloc diu, en mis débiles cantos en alabanza del ángel de Palmira, me he propuesto, si es posible, a lo menos establecer mi reputación literaria. Si la pàtria fou un poema forçat i més o menys improvisat, no ho fou sobre un pòsit de lectures, perdó, ho fou sobre un pòsit de lectures representatiu d'un autor culte de formació il·lustrada, coneixedor del món clàssic i sobre una molt àmplia i productiva curiositat literària, amb interès per la nova literatura del 800 i s'inseria al mateix temps en una tradició temàtica no poètica, la de les apologies en llengua de la llengua setcentistes i de principis del XIX, que ell convertia en matèria poètica i, anant més enllà, incorporava les lectures literàries actuals, Manzoni, a les antigues, Ciceró, i conferia transcendència personal a la vocació de la llengua. Arribau recorre, doncs, a la vocació de la llengua antiga, al seu prestigi, recollit i estimulat per Campmany, al centre d'uns estudis no apologètics, sinó de pensament científic, de plantejament científic. Sigui com sigui, però, evocar la llengua antiga i el seu ús en situacions i circumstàncies de prestigi social era un fet que no es donava en poemes o en altres menes de textos d'autors en situació lingüística no conflictiva i que, per tant, pot ser considerat un fet distintiu dels autors catalans, cosa que indicava que tenien consciència de la minorització de la llengua. En el poema d'Aribau, publicat a El Vapor, la llengua formava part de l'atractiu del poema, per bé que era diferent de la que els editors del poema a El Vapor havien après i usaven de bon grat, com a llengua de creació i d'ús formal o acadèmic, i sobretot per a l'expansió escrita, pràcticament en qualsevol circumstància, creativa, administrativa i comunicativa. El Vapor, periòdic concebut a Madrid, editat a Barcelona per Antoni Bernes de les Cases, amb la intervenció directiva de Ramon López Soler, publicà el poema d'Aribau el 24 d'agost de 1833, tot remarcant en una nota un valor significatiu i no literari, l'orgull local sota la forma d'una expansió personal circumstancial, una expansió, però, que va ser equiparada a les de les obres de Walter Scott. No era la primera vegada, ni seria la darrera, que un poema d'Aribau era presentat al lector català de manera encomiàstica, però sí que ho era la manera en què es feia amb el poema La Pàtria, i això perquè era peculiar per la llengua i per la classe de poema, sobretot pel tema del poema, a què era aplicada la llengua catalana, que no havia quedat tan invisible com el gaèlic a Escòcia o a l'Escòcia de Walter Scott. També era peculiar per la llengua, la italiana, un poema datat a Madrid l'abril de 1844, publicat a Barcelona amb una introducció en què no hi eren procedents les comparacions que el poema català hi eren adients. L'orgull local del presentador d'aquest poema es basava en el prestigi literari de Nuestro Paisano. El del presentador de La Pàtria afegia el de ser de la mateixa pàtria, d'una pàtria on es pogués llegir o sentir en llengua catalana, el de poder parangonar-se amb el que suposadament faria a Escòcia un escocès amb un producte poètic de Walter Scott. I justament de Scott, per l'admiració de l'obra de l'escocès, pel que l'autor representava en la divulgació de l'orgull local escocès i la personalitat històrica d'Escòcia. I, no menys important, pel que suposava la seva obra en l'era literària moderna i en la nova indústria editorial, de què ell mateix s'enorgulleix i Bernes recalca. Si admetem, com sembla plausible, la implicació o la complicitat de Bernes i de López Soler, o només la participació d'un d'ells dos en la redacció de la nota, és significativa la sovintejada dedicació d'articles a alguns aspectes de la persona i l'obra d'Scott, que n'arrodoneixen la imatge admirativa que es dedueix de la nota, en què, d'altra banda, hi ha d'haver referència, sota el terme pàtria,
no el territori global de la llengua, l'anglesa, dels poemes d'Scott, sinó el dels temes i dels destinataris, els habitants d'Escòcia, afectats sentimentalment o patriòticament per aquests temes. Aplicat així a Escòcia el terme pàtria, sembla acceptable deduir que els autors de la nota, ajudant-hi la llengua del poema de Ribau, que no es pot obviar, fan un paral·lelisme amb Catalunya. El 1836, el poema La pàtria seria novament publicat sense títol i sense la nota que l'havia acompanyat en l'edició del Vapor a les memòries de gran repercussió de Fèlix Torres i Amat, que indica que el poema havia aparegut en un periòdico en 24 d'agosto de 1833. Torres i Amat publica el poema amb algunes variants purament gràfiques i de puntuació respecte de l'edició del Vapor. Això i el fet que no indiqui el nom del periòdic, que no reprodueixi ni esmenti la nota del Vapor, és també significatiu, podria indicar que tingué accés a l'edició lliurada a Gaspar Ramisa, a qui ell havia recomanat Ribau anys abans i amb qui mantingué bona relació. Indica, a més, que la poesia havia estat escrita en el any 1833, desconeixia, doncs, l'original manuscrit i la intervenció de Renart Hierús. Indica, també, que era molt hermosa i que amb la poesia i que amb aquesta poesia Ribau felicitó al senyor don Gaspar de Ramisa i por lo mismo la copiamos enseguida. L'entrada de l'article Ribau a les memòries és molt breu i el relleu que el poema pren dins aquesta entrada no és proporcional al relleu de la seva biografia ni al de la seva obra de tota mena i es limita i tot a la literària fins a la data de 1835. Per això no sembla imprudent entendre-ho com un fet conscient, encara que aleshores era impensable el paper transmissor que va tenir, perquè, com és ben sabut, és de l'edició de Torres i Amat i no de la del Vapor que derivaria la difusió posterior més immediata, sinó, directament o indirecta, la de tot el segle, excepció feta de la continguda en un plec imprès per Bernes de les Cases, al qual en referiré tot seguit. Aquest plec, justament, que conté la tercera edició coneguda de La pàtria, aplega quatre peces poètiques que tenen en comú la llengua, com es remarca el títol general. Muestras de varias poesías catalanas según el especial carácter de sus diversas épocas. Les tres primeres peces són molt fragmentàries, sense títol i sense indicació d'autor la primera, L'Somni de Joan Joan, de Jaume Gasull, L'oració panegírica de Francesc Vicent García, del cura de Vallfogona, com diu, i, també sense indicació d'autor, Antoni Puigblanc, quatre estrofes de les comunitats de Castella. La darrera peça, La pàtria, és sencera, però només amb una part del títol original, Trobes, escrit al peu del poema, exactament Trobes del senyor Ribau. No sembla que la mutilació del títol hagi de ser fortuïta. Potser l'editor volgué destacar la relació del poema amb el llegat literari trobadoresc en detriment del tema que potser no es veia prou clar que respongués al títol i que el lector havia de deduir de la lectura que se li oferia. El 1841, el pròleg del recull de poemes de Guité de Llobregat, Rubió feia culminar en Ribau tota la tradició ininterrompuda de trobadors de la qual ell seria continuador i renovador. Ell ha reconegut, diu, i recorre encara tota la galeria de trobadors des de Guillem d'Aquitània fins a l'humodest Ribau, que sembla haver volgut posar l'ossegell als cants dels nostres poetes amb saó de la pàtria, digna del dialecte en què està escrita. Ell, és a dir, Rubió, ha examinat i examina encara, part per part, eix venerable i gigantesc monument dels segles passats. Aquesta idea historicista emergent en el romanticisme fou decisiva en la revaloració de la pròpia tradició cultural iniciada pels il·lustrats per incorporar la pròpia literatura en llengua catalana després de la profunda transculturació
de conseqüències especialment arrelades en l'adopció de la llengua catalana com a llengua alta. Dos anys abans, el 1839, Rubió ja havia posat un fragment de la pàtria com a lema del seu poema a Moscantàs, atribuint-li el títol d'Oda a la pàtria. El canvi, facilitat per l'edició acèfala de Torres i Amat, i que, com hem vist, l'edició de les muestres de Bernes tampoc no resolia, devia respondre a una interpretació del poema basada en la suposició que els aspectes elegíacs de la vocació històrica i personal no serien considerats sinó subsidiaris de l'exaltació patriòtica. En relació amb el relleu històric donat per Rubió al poema d'Aribau i més enllà de la influència de fet del poema, també el recurs a la lletra del poema assimilada al seu món poètic és evident en alguns dels poemes de les dues primeres edicions de l'Oguiter de Llobregat i en el Roudor de Llobregat, que, com ha remarcat Josep Maria Domingo, en realitat es tractava d'un apèndix explicatiu de la seva identitat literària en què eren activats textos, temes i motius estel·lars de l'univers romàntic. D'altra banda, cal remarcar encara dels pròlegs de Rubió als seus successius reculls de poemes la presència explícita de la idea de rescat de la muda lira sota el conjur de la història i de la contemporaneïtat, representades respectivament pels trobadors i per Aribau, per refer la corona de la pàtria, o, dit d'una manera més contundent, el pròleg de la segona edició dels poemes del Gaiter, per lo despertament de nostre esperit patri. La relació de continuïtat amb Aribau que el mateix Rubió i Ors exposava és palesa al breu però substantiu comentari a l'obra de Rubió i Ors del corresponsal barceloní del diari madrileny El Corresponsal, vinculat des dels orígens a Remisa i a Aribau, i en què se citen versos d'Aribau mateix. Pau Piferrer, que potser donà a conèixer la pàtria als seus amics mallorquins, posava els quatre primers versos de la pàtria com a lema del capítol del primer volum dels Recuerdos y Bellezas de España, acabat de publicar el novembre de 1841, en què evocava poèticament la muntanya de Montserrat, segurament suggestionat per la imatge de les serres desiguals aplicable a una muntanya simbòlica de la pàtria mia, amb la visió de lluny dels núvols i el color més blau, a què Piferrer fa referència a les primeres ratlles del capítol. Aquest mateix 1841, Josep Maria Cuadrado remarcaria la qualitat de la lindíssima oda a la pàtria del senyor Aribau, que no respondria a cap intenció patriòtica, a diferència de la preciosa col·lecció de poesies catalanes de don Joaquín Rubió, que havia escrit en su dialecto provincial, sacrificando así el patriotismo, la celebridad más universal que adquiriera haberla escrito en idioma más conocido. Antoni de Bofarull demostra que coneix el poema d'Aribau i que se'n serveix el poema amb un accent, publicat l'octubre de 1841, el primer dels tres que Bofarull signà amb el pseudònim de l'Ocoblejador de Montcada, que arrenca amb rimes que provenen de la pàtria i que es repeteixen més endavant i que inclou altre lèxic del mateix origen. Ploreu, fills de Favència, mostreu dol, l'ús que sang conserveu dels nostres avis, que la dolça memòria d'aquells avis, plor amarg sols nos queda per consol. La pàtria arribà aviat a altres zones del domini lingüístic i fou coneguda a València, on, segons Rubió i Lluch, l'Aroles la repetia i influí Tomàs Villarroia. I és reproduïda parcialment el mes de juny de 1842 a la Revue de Pyrénées Orientales de Perpinyà per qui signava la BS, el qual li donava un nou títol que no es recollirà, que no recolliria ningú més, a la gratitud o reconeixença. I ell mateix publicava uns versos
com a testimoni actual, s'entén que de qualitat de la llengua catalana davant dels prejudicis persistents. També el 1942, Ramon Muns i Serinyà citava el discurs de la festa acadèmica que consagrà Rubió com a poeta en llengua catalana, Nuestro Consocio Aribau i Nuestro Célebre Puigblanc com a autors moderns que culminaven una tradició que justificava un concurs poètic tot abocant els juegos florales que animava con su talento, su hermosura y sus riquezas la célebre dama Clemencia Isaura. I considerava que la pàtria era un poema en alabanza de nuestro idioma. La clara intenció programàtica del discurs de Muns i Serinyà dona relleu al paper atorgat al poema d'Aribau al costat del de Puigblanc com a aval de qualitat en un moment històric en què es veia possible i convenient donar més presència a la poesia culta en llengua catalana a l'ombra d'una institució de prestigi. Si més no pel seu paper polític a Madrid, en relació amb els interessos industrials de Catalunya, Aribau degué ser tan ben rebut el mes de març de 1844, l'any després de la seva alineació amb el general Prim a propòsit de la repressió de la Gemància, en el seu primer retorn a Barcelona en 18 anys. Però en la presència activa d'escriptors i artistes, el reconeixement literari d'Aribau, en el sentit més ampli i en el més concret de l'autor de la pàtria, també hi comptava, si ens atenim a la nota publicada pel Brusi. Aribau tornaria a Barcelona el 1855 i s'esperava que de retorn a Madrid advoqués per l'enderroc de les muralles que s'oficialitzaria en el viatge d'Isabel II de 1860. En referiré ara breument els primers panorames i les primeres antologies de la literatura catalana i els primers Jocs Florals de Barcelona per remarcar que el poema d'Aribau fou gradualment destacat, a part com a referent de qualitat de la poesia actual, com a simple referent inicial per acceptar-lo com a tal i reformar-ne el mite naixent o per discutir-lo, després de l'edició del Vapor i de la de Torres Amat, la font primera durant molts anys. Magí Pers i Ramona el torna a reproduir sencer, extret de Torres i Amat, sense títol, els panorames històrics de la literatura catalana de 1850 i de 1857. El 1850 el publicava sense cap comentari particular, ans juntament amb poemes de dos altres vates catalanes, Glòria i Prez de Nuestra Literatura, Miquel Antoni Martí i Josep Pers i Ricard, com a testimonio irrecusable de los progressos que hace nuestra llengua i literatura catalana en el context d'un segle amb un movimiento intelectual que tiende a regenerarlo todo y en el qual también le ha tocado algo a la literatura catalana. A l'edició de 1857 es referiria al creixement de la producció en llengua catalana. Abans s'havia referit a la regeneració literària en general, és a dir, que incluïa llengua catalana i llengua castellana. Así es que, escrivia Percy Ramona, en el presente siglo todo es movimiento, todo vida, todo agitación. De esta agitación, de este movimiento intelectual que tiende a regenerarlo todo, también ha tocado una gran parte a la lengua catalana. En una carta adreçada a Joan Cortada, datada el 18 de març de 1852, Josep Subirana i Vila es referia al dialecte arraconat i dels propis savis compatricis oblidat i al poble menut per menudes coses sols deixat, i defensava l'ús del nostre natural llenguatge, tot recorrent entre molts arguments a l'orgull local, que defineix com l'estimació de si mateix i de l'ú de casa nostra. I, per donar consistència als seus arguments, recorria a alguns versos d'Aribau i a una situació d'enyorança semblant.
Si Subirana considerava que la llengua catalana no havia quedat reduïda al servei de les menudes coses, en data poc posterior a la carta citada, el 1854, Manuel Milà i Fontanals, també fent referència a Ribau, a la seva autoritat sentimental, establia en un ús literari, establia un ús literari restrictiu de la llengua catalana que apuntava directament a la proposta de Rubió i Ors i preveia una desaparició no immediata, però inexorable de la llengua catalana, perquè certes llengües estaven sotmeses a condicionaments polítics i socials negatius, potenciadors de la natural evolució de la societat. El darwinisme lingüístic que apareix en alguns dels textos de Milà, només n'he citat, m'he referit a un, queda matisat pel paper atribuït a la potent capacitat assimiladora de les llengües oficials, no com a llengües, sinó pel poder que tenen al darrere. Els versos catalans d'Adolf Blanc, recollits en volum el mateix 1854, no desmenteixen ni contradiuen la inclusió de poemes castellans en primer lloc i sota el títol general en castellà Fuegos Fatuos i poemes catalans en una secció separada de les poesies catalanes, el seu primer recull, que quedava justificada el poema Tornau. Plau-me cantar en llengua castellana, plau-me també, és a dir, subsidiàriament, cantar en llemosí. Blanc, però, se situa ja d'entrada fora de la tradició vallfogonesca en sentit lat i recorre a dos referents contemporanis i moderns, Ribau i Rubió, que cita explícitament per justificar la seva opció poètica. L'antologia de los trobadors nous, com la de los trobadors moderns, a més de incloïa, a més de los cants de l'Aletà, d'Adolf Blanc, diversos poemes d'autors de Ribau amb major o menor claredat, de Pere Mata, Joan Vinader, Sol i Pedrís, Dames Calvet, Eusebi Pasqual, Víctor Balaguer, Maria Josepa Massaners, Lluís Cotxet, Manuel Angelón i altres. L'autor mateix de los trobadors moderns, en explicar anys després de la publicació la finalitat del recull poètic, invocava Ribau amb Miquel Antoni Martí com a referents primers de la poesia catalana coetània en llengua catalana. La finalitat última de l'antologia, que se'n pot deduir, és la de posar les bases per resoldre el poema de la literatura catalana en què podien buscar entre los nuevos trovadores, Schiller i Walter Scott, después de tanto olvido y transformación de nuestro antiguo idioma. Después de haber desaparecido por entero la importancia y el espíritu histórico de la pàtria catalana. Com observa Jordi Ginebra, com aquestes paraules demostren, com Bofarull entenia el problema de la literatura catalana. Primer calia crear un clima, fomentar el conreu. La quantitat ja vindria després. La mateixa actitud adoptar en relació als jocs florals. Ja acabada la publicació de los trobadors nous, se celebren els primers jocs florals de Barcelona, en què Ribau, com a model, hi és present a Amor a Déu d'Adolf Blanc, amb mots i rimes presos de la pàtria i amb alternança d'alexandrins i hexasíl·labs. També, en un poema no premiat, una redondilles d'un català amant de la seva pàtria, que vol tan sols cantar la llengua dels nostres avis, que fins en consells de savis parlaven en català. I el mateix 1859, els primers Jocs Florals de València, celebrats el 23 d'octubre de 1859 i que no tingueren continuïtat, hi ha també l'ombra de Ribau al poema d'Ausias Marc del reticent Víctor Balaguer, que l'inclouria a l'últim plec de los trobadors moderns, imprès ja dins el 1860, que comença i acaba amb rimes i mots d'autors de la pàtria. Cançons d'amor murmuraran mos llavis si em donau lloc dels jocs en lo festí. La llengua de mos avis no sols conec. La llengua de mos avis jo sols conec. Sou un bardo llemosí. L'edició acèfala de la pàtria, i ara recapitulo per acabar, no dugué els usuaris del poema a anar a l'edició original
de la qual Torres i Amat donava referència, bé que incompleta, sinó que portà a donar-li un títol adequat al sentit que creien que el poema tenia. Els d'Oda a la pàtria i a ma pàtria, que foren dels més freqüents i connotats perquè subratllaven la interpretació patriòtica i encomiàstica que es volia per al poema, s'hi afegí a la gratitud o reconeixença i, més que com a títol, com a descripció, Oda a Montseny o a Catalunya, segons Marià Aguiló, que centraven l'atenció respectivament en aspectes morals i en l'àmbit geogràfic de la lloança, i a Don Gaspar Remisa i Oda Remisa, que la centraven en el patró objecte i motiu del poema i li treien transcendència de futur. Les referències continuades al concepte de renéixer inviten a no renunciar al terme renaixença encunyat paral·lelament i a aprofundir en el temps i les circumstàncies de tota mena que condicionaven i afeicionaven els grups humans, les institucions i els seus projectes. I això en un context propici de llarg abast cronològic en què era insistida i enfàtica l'exaltació del passat lingüístic, literari, polític, militar i comercial català, recollit i sintetitzat poèticament per arribar-ho mateix al seu poema. Les iniciatives exaltadores del passat, desbordant el passat literari per a la construcció de l'Estat liberal que volia partir del coneixement fefaent de la història catalana, coincidien amb les de la publicació de la versió castellana dels Usatges, duta a terme per Pere Nolasc, Vives i Cebrià, i la publicació de Los Condes de Barcelona Vindicados, de Pròsper de Bofarull, i es complementaven amb d'altres que accentuaven la voluntat i la necessitat de portar coneixements del passat, començant per altres textos legals i estudis històrics i d'altres de literaris. No hi fa res, ha escrit Josep Fontana, que aquesta imatge d'un passat de lluita per les llibertats que ara es reconstruïa fos esbiaixada i tingués molts elements mítics. El que compta és que els catalans dels anys 40 s'hi identificaven perquè entenien que aquests valors de la seva cultura històrica eren una condició per a bastir la mena de societat a què aspiraven. Per incentivar l'ús poètic he indicat com a el corresponsal el 1841 l'exaltació de les antigues glòries es posava en relació amb el programa rubionià de Hacer renacer nuestra muerta literatura i com també el 1841 es veia en la iniciativa personal de Rubió i Ors la possibilitat d'obrar una restauració en nuestra literatura, un renéixer o una reanimació en el qual insistirà Antoni de Bofarull que el 1855 constatava que su reanimación es providencial y no han aparecido en reducido número los destinados a propagar, pues los esfuerzos despuntan en todas las clases. Ell mateix recorrerà atenint-se a la poesia i per contribuir a promocionar el nou esperit literari a la imatge de la successió de les estacions per incentivar l'ús poètic culte de la llengua catalana, com és el cas de Pere López Clarós, company i amic de Rubió i Milà, que apuntava explícitament, en confusió de denominació, al renacimiento de la poesía provenzal. La qual cosa, però, en el context de la renovació general invocada pel mateix Bofarull i per Víctor Balaguer, no ha de portar a reduir la renaixença a l'àmbit de la literatura i, per tant, el de la llengua, i com a conseqüència, a situar-ne fora tota manifestació no literària que no coincideixi amb l'àmbit d'influència dels Jocs Florals. En aquestes circumstàncies, no crec que la invocació o el recurs al poema d'Aribau s'hagi de veure com una mostra de conscient tapadora de les pròpies limitacions degudes a l'assumpció de la diglòssia, sinó que han de ser considerats la invocació i el recurs com una necessària i conscient garantia de les possibilitats de l'ús culte de la llengua catalana i de modernització de la poesia.
En aquest sentit, a través d'imitadors, invocadors i recreadors, el poema d'Aribau va contribuir al reconeixement i a la visualització de les possibilitats de futur tímidament poètiques o més ambiciosament literàries i culturals de la llengua catalana més enllà del clos familiar, en connivència amb la creació d'un nou país compromès amb l'engrandiment, la modernització, la monumentalització i la recuperació del prestigi cultural de la seva capital. Quan a Catalunya, deia Antoni de Bofarull, els primers Jocs Florals de Barcelona, i especialment en aquesta ciutat, sabeu desplegar cada dia més el desig de fer reconèixer el que fou i, en produccions literàries i en obres públiques, se descobreix l'esforç del literat i de l'artista per a fer reviure noms gloriosos que geien en l'oblit. I moltes gràcies per la vostra atenció. Bé, doncs moltes gràcies al doctor Jorba per aquesta conferència esplèndida, doncs que no solament es veu que domina la literatura, sinó també la història del seu temps i que ens l'ha situat molt bé la poesia i la seva recepció en els anys successius, doncs en el context d'aquesta època. Bé, doncs moltes gràcies, esperem que puguis fer força treballs més com aquest doncs, en el futur. I doncs moltes gràcies a tots per la vostra presència i per haver-me-lo escoltat tan atentament. Bona nit, moltes gràcies.